marxar, Martí. Ara anem ja a trobar-nos amb el senyor Tresserres. Bona nit, Miquel. Bona nit. Com estem? Bé. Bé? Moltes gràcies per venir, per parlar-nos de les conclusions i de totes aquestes coses que van tenir lloc en aquest quart congrés. Però, primer de tot, he de preguntar-te, he de preguntar-li, per ser correcte televisivament, he de preguntar-li com va anar el congrés, si tenen sentit aquests congressos que s'organitzen a casa nostra per posar-nos al dia de tots aquests temes que hem anunciat i que hem explicat. Home, sí que tenen sentit. La comunitat d'investigadors és internacional i es comunica contínuament per internet. De tota manera, és interessant trobar-se, nosaltres ho fem cada dos anys, trobar-se personalment amb aquests investigadors i estar dos dies discutint. Allà érem 150 investigadors de 25 països distints. Hi havia des de gent de Tailàndia, nord-americans, anglesos, molts europeus, gent d'altres països de l'Àsia, tres continents estaven reunits i crec que va ser interessant. No sé si aclaridor, però com a mínim apassionant. Ara farem les diferenciacions entre interessant, aclaridor i apassionant. Però abans jo vull donar unes quantes dades amb els nostres espectadors. El senyor Miquel Tresserres és catedràtic d'Història del Pensament Contemporani a la Facultat de Ciències de la Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, on és degà. Va fer la seva tesi doctoral sobre la filosofia educativa d'Eugeni d'Ors. És antic col·laborador del diari Avui. Ha publicat nombrosos treballs sobre educació, filosofia i comunicació. És director de la revista Trípodos, una revista de comunicació, pensament i llenguatge. Entre altres publicacions, ha escrit L'encontre estètic, l'any 1997, Wittgenstein, Integritat i transcendència, el 2003, i aquest que tenim aquí sobre la taula, també editat per Trípodos, dins de la seva col·lecció Papers d'estudi, La ciutat del risc, el prodigi de la televisió i altres tecnologies. No m'he deixat res? Bueno, unes quantes coses que podríem afegir-hi. Vostè diu que no sap si va ser aclaridor. Per què? Perquè la situació, diguem-ne, és confosa. Hi ha masses idees sobre tot això que ens passa en el món de la comunicació, en el món audiovisual. És com que hagués arribat molta gent a una plaça, gent de tot arreu, i no sapiguéssim com organitzar-la, com distribuir-la, aquesta gent. Han arribat moltes tecnologies noves, molts formats nous, han arribat moltes idees noves damunt del mercat i en el moment de dir cap on anirem, només sabem que estem en ruta, però no sabem ben bé què passarà. Fa dos anys, quan vàrem acabar el tercer congrés, no sabíem que havia de venir l'èxit dels blogs, els bloggers. I ara els bloggers, de vegades, arriben a controlar l'agenda tant dels mèdia com dels polítics. Això ha passat en dos anys. Què passarà d'aquí dos anys, d'aquí quatre anys? És que no ho sabem. Hauríem possiblement de fer un petit esment a les persones que ens veuen i que formen part d'això que es diu el públic general, que diuen no sé el que és un blogger, no sé el que és un blog, que és més o menys aquesta pàgina que moltes persones, qualsevol ciutadà pot tenir oberta a internet i que n'hi ha que tenen, sí, i n'hi ha que tenen un èxit tremendo, que tothom recorre cada dia al dematí a llegir. Què pensa? Què pensa, què diu, què ha trobat, com ens jutja. Això vol dir que necessitem punts de referència? Sí, però en tenim masses. D'aquí ve que necessitem. Tenim masses punts de referència i aleshores en busquem alguns, en prioritzem alguns. El que passa és que aquesta prioritat és efímera. Durant una setmana segueixo aquest blogger, durant un temps segueixo aquest portal i després ja canvio, ja canvio, ja canvio. Val a dir que s'ha de parlar de dues coses més. Primer, no tothom veu internet. I que hi ha la geografia d'internet i hi ha l'edat d'internet. Hi ha una geografia, uns territoris, uns països, després hi ha unes edats. I que, de totes maneres, entre el jovent també hi ha persona que no veu mai per res internet. I que, aleshores, tenim com dos mons. A part de les distàncies econòmiques que hi ha, o juntament amb la distància econòmica, hi ha la distància tecnològica, o d'ús de la tecnologia. Aquesta és una idea.
I l'altre és que sabem la multitud de coses que hi ha dintre d'internet, però no sabem com això influencia en cada un dels individus. O sigui, el públic existeix, però què pensa el públic? Tenim xifres, les estadístiques, però no tenim idees. No tenim idees, però anem una mica més bé. Em sembla molt bé que faci aquesta diferenciació de que no tothom veu internet, perquè també és la mateixa història que moltes vegades ens diuen, però si jo t'he enviat un mail, però que tu me l'hagis enviat no significa que l'hagi llegit i molt menys que l'hagi contestat. I a vegades també el que estigui a internet no vol dir que tothom, per edats o per condició, puguin veure permanentment el que hi ha dins de la xarxa. Tornem una altra vegada amb els pensadors, amb els punts de referència. Aquests punts de referència són els prescriptors d'idees d'avui en dia? Són els prescriptors d'idees, però els prescriptors no duren. Els prescriptors són com els futbolistes. Es posen de moda? Es posen de moda, passen dos anys, hi ha un fracàs, canviem de prescriptor com canviem de futbolista. Probablement perquè no tothom és capaç de fer una idea brillant cada dia per escriure-la en el seu blogger, o no és per això? O perquè la gent es posa de moda i deixa de ser-ho en un altre moment? És per les dues coses. Primer, perquè costa molt aguantar amb idees noves contínuament. Costa molt, en el caos d'avui, marcar un camí. Costa molt. Es troben unes clarianes, com deia Heidegger, però marcar un camí costa molt. I després hi ha una altra cosa. El que pensa es deu també als mitjans de comunicació. No és ell sol. Es deu als mitjans de comunicació. Si els mitjans de comunicació l'enfoquen, perfecte. Si no l'enfoquen, deixa d'existir. Un fenomen complex. Sí, complex, típic del nostre temps, però interessant. Hi ha algun pensador que diu que quan busquem aquests referents, aquests prescriptors d'idees, és que possiblement és perquè nosaltres no en tenim. Tu hi estàs d'acord amb això, que no tenim idees, o simplement ens fa por exposar-les? És un entremig. Jo crec que en tenim tots, d'idees. Sobretot, ho dic molt en aquest llibre. Ara en parlarem del llibre. Ho dic molt. Sobretot la gent que té un gran capital social, la gent que té amics, que discuteix amb els seus companys, companyes, amb la família, marit, muller, els fills, els avis... Aquesta gent tenen idees. El que passa és que al mateix temps tenen el convenciment que les seves idees no són interessants. O no són de les que es porten. O no són de les que es porten, o no són rellevants. I aleshores busquen algú que tingui aquestes idees, que cal dur, i que a més són rellevants, són interessants. I aquestes idees són flaques, o tenen una vida flaca. Poden ser molt fortes, però al cap de dos anys poden haver desaparegut del mercat, del panorama mediàtic. És curiós perquè mentre les idees van evolucionant i van a una gran velocitat, tenim tota una sèrie d'institucions en el nostre entorn, de les que vivim, que volen mantenir, pregonen que les seves idees són perennes. Per exemple, des de l'Estat, passant a l'Església, passant per moltes altres institucions. Però aquestes institucions perennes es caracteritzen avui dia per tenir poca importància. Poca importància social. No vull dir que en sigui que elles no en tinguin d'importància, però el paper social d'aquestes institucions, l'Estat, la religió, l'exèrcit, la judicatura, la mateixa universitat, l'escola, no es consideren les mares del pensament, les engendradores del pensament. I vostè